L'Assemblea dels Drets Humans és un lloc on el que fem és reivindicar els nostres drets. Són els drets que nosaltres reivindiquem perquè aquesta societat ens pugui escoltar, que es puguin fixar-se en nosaltres i en l'important que és per nosaltres formar-hi part. Una de les coses que fem a l'Assemblea és tot el que es parla allà, ho plasmem en aquests papers. Moltes de les coses que decidim ho posem a l'acte perquè se sàpiga què és el que hem fet i precisament perquè és una assemblea, tot el que s'aprova i tot el que s'escriu es vota. El dia a dia comptes amb conferències de conscienciació per les escoles. Hem anat a Vic, a Girona, conscienciar el que fem a l'assemblea i ho expliquem allà. Fem conferències del dia a dia com tu. Som nosaltres mateixos els components de l'assemblea. Decidim quin dret és el que volem parlar i quan hi ha conferències com les jornades internacionals de la Fundació o acte de família, nosaltres estem allà per llegir el dret que nosaltres hem escollit. Aquí dintre hi ha unes minyetes, ¿vale? I cada un diu un tema diferent. Els privilegis em discriminen i em fan sentir diferent. Quan parlem d'integració laboral és perquè la Fundació també aposta perquè les persones com nosaltres puguem tenir unes feines dignes. L'assemblea es deia Assemblea Drets Humans, ¿vale? Però com la meva mare era una gran defensora d'aquests drets, per això anomenat amb ella i votant-ho amb l'assemblea, que per això es diu assemblea perquè puguem votar, ¿vale? Es va decidir canviar el nom. Assemblea dels Drets Humans Montserrat Trueta. El fet que s'hagi fet l'Assemblea dels Drets Humans ha sigut una oportunitat única, important per nosaltres. Perquè gràcies a que tenim a la Fundació i també tenim l'Assemblea dels nostres drets, parlem que nosaltres tenim dret a tenir veu pròpia.